Les policies locals de Cornellà de Llobregat i de l'Hospitalet de Llobregat han explicat a la Fira del Congrés de les Smart City les aplicacions que fan servir per alertes ciutadanes. Són uns productes pensats per prevenir i avisar dels perills i que salven vides. El cap de la Guàrdia Urbana de Cornellà, Segundo Poblador, ha explicat que l'aplicació té un botó d'emergència molt útil, per exemple, per a dones víctimes de violència masclista. Si la persona que es baixa l'aplicació s'identifica, s'identifica i permet que se geolocalitzi la seva posició, nosaltres ens comprometem a arribar de manera immediata per una urgència. El cas de violència de gènere, si una persona té risc, sap que té un risc de ser agredida o té un problema d'aquest tipus, es baixa l'aplicació i té preparada aquesta només tocar un botó. Només tocar un botó significa que ens arriba a nosaltres aquesta informació, no puc dir més que tinc un problema greu i nosaltres no preguntem res. El que fem és anar al lloc que ens indica l'aplicació i mirem què passa. Pot ser violència de gènere, pot ser un accident, pot ser un atracament, pot ser qualsevol cosa. Però clar, el que exigim és que en aquest cas, per a aquesta aplicació, per a aquesta prestació concreta, que la persona sàpiga qui és, perquè no hi hagi utilitzacions que no siguin adequades. Els comerciants de la ciutat també utilitzen aquesta aplicació. Aquesta mateixa aplicació té la versió escritori i molts comerciants de Cornellà tenen l'aplicació baixada al seu escritori i en qualsevol cas d'emergència també poden utilitzar a través de l'escritori. No fa falta que saquin el seu mòbil. Poblador ha explicat que l'aplicació els és molt útil per rebre i gestionar incidències al voltant del camp del Reial Club Deportiu Espanyol en dies de partit, ja que és bidireccional i els ciutadans poden enviar informació. L'app ha tingut més de 6.000 descàrregues. En el cas de l'Hospitalet de Llobregat, l'intendent major de la Guàrdia Urbana, Francisco de la Torre, ha explicat que reben 200 incidències al mes via aquesta aplicació i que la utilitzen un miler de veïns. Coincideix a destacar la utilitat per evitar violència i morts. Por ejemplo, una persona que se siente amenazada, en el momento último, yo creo que hay poca capacidad de respuesta porque ya no llegas, pero en el momento en que la discusión va elevándose de tono, nos da dos botones y estamos en tres minutos como mucho en el sitio que esa persona nos ha dicho, ¿no? Es un potencial que creo que está por desarrollar, por acabar explotando y que creo que en el futuro, aparte de todas las cuestiones que se están hablando y que se están poniendo encima de la mesa como posibilidades de desarrollo que ya están, eso está ahí, es perfectamente posible y lo que nos falta es acabar de hacer la divulgación correcta y de darle el tratamiento dentro de cada uno de los ayuntamientos adecuado, ¿no? De la Torre ha dit també que els és molt útil per estar al cas d'incidències al voltant de la fira, per on es mouen milers de persones. A requerimiento del mundo hotelero, hicimos que esta misma aplicación que está pensada para móvil estuviera en los ordenadores de las recepciones de cada uno de los hoteles, con lo cual el hotel no hace falta que el recepcionista tenga el teléfono móvil, que es suyo, que es particular, que no es de la empresa, sino que desde la misma aplicación de la agenda del propio hotel, pues puede hacernos un requerimiento, puede hacernos una llamada de emergencia ante una situación de un atraco, con lo cual hay una respuesta inmediata de la Guardia Urbana. En ese sentido, estamos ampliando también la oferta a un mundo como es el hotelero y más en una ciudad como la nuestra, en Hospitalet, que ya se está constituyendo como segunda ciudad turística a nivel de ocupaciones de camas de toda Cataluña, ¿no? Con toda la importancia de la fira en la cual estamos, ¿no? Esa es una experiencia que ha funcionado muy bien, que estamos trabajando con los hoteles y que amplía en la línea de lo que estábamos diciendo, ¿no? De ofrecer un servicio al ciudadano desde una nueva tecnología y una nueva manera de relacionarnos con todo el tejido social, empresarial, comercial y vecinal de la ciudad. La policía de moltes grans ciutats del Baix Llobregat tenen aquesta aplicació d'alerta ciutadana.